A mi sempre m'agrada molt llegir, m'agrada molt la història. De fet, la meva primera opció d'estudis va ser història, però llegint tenia molta curiositat de conèixer com vivien altres persones en altres cultures i vaig descobrir que hi havia una disciplina que es deia antropologia social que se dedicava a això. La meva opció primera va ser, de fet, vaig arribar a matricular-me en Geografia i Història, que seria entonces la carrera en València, però vaig fer també una sol·licitud en la Universitat Complutense, que era en aquell moment, l'any 85, que vaig començar jo la carrera, l'únic lloc on se podia estudiar això, m'admitiren i la meva família me va animar a anar-me'n i a fer esta carrera. Jo vaig acabar, vaig tornar a València i me vaig matricular a fer els cursos de doctorat, perquè a València començava entonces a haver un departament de sociologia i antropologia, vaig contactar amb aquesta gent i vaig començar allí a fer els cursos que se feien abans de doctorat per a, en la idea de fer la tesi. Però ja me vaig ficar a treballar, me vaig ser una oportunitat laboral en un altre lloc i allò es va quedar aparcat. Jo en l'institut m'agradava molt l'assignatura d'història, no és que traguera unes notes per a tirar coets, però bueno, era una cosa que m'agradava i el professor me va animar a fer història, geografia i història. En aquell entonces m'agradava molt l'arqueologia i jo, ell es va sorprendre quan li vaig dir, pues mira, he vist que n'hi ha una carrera que es diu antropologia social i ell em va dir, pues passaràs poca fam, si en història ja passen fam, en això passaràs poca fam. L'antropologia social és com viu altra gent ara. Entonces, està molt lligada, és aquesta curiositat de veure com viuen altres persones, en altres cultures i en altres èpoques. Jo acabé la carrera, comencé a fer els cursos de doctorat, però me sorgeix una faena en l'empresa familiar. Després, també relacionat amb el tema de gestió i administració en l'Ajuntament de Carlet, on vaig treballar molt de temps, i això m'allunya un poc de la vida acadèmica i de l'antropologia. En l'any 2011, més o menys, per qüestions també professionals i personals, me sorgeix l'oportunitat de tornar a la universitat, en aquest cas a la Universitat de València altra vegada, i reprenc el projecte del doctorat i la tesis. I ahir és quan trobo un camí que, si bé no la docència, m'agrada molt la gestió acadèmica, l'administració i m'agrada molt la investigació, pues, vaig trobar un grup de gent que me va acollir i me va facilitar el camí per a fer primer un màster, un treball de fi de màster, que més desenvolupat va donar la meva tesi doctoral que vaig llegir en la Universitat de València l'any 2018. El tema de la tesi és un tema que ve de família, de la meva família, perquè és el meu avi patern el que emigra en els anys 20 a Nova York. I és una història que sempre ha sobrevolat la meva infància, la meva adolescència, però no sabia jo molt bé com... Tenia molts materials, hi havia molts materials en casa, en un baúl que va vindre d'Amèrica, també, però jo no sabia massa bé què fer en ells. En l'any 90, que és quan faig aquests cursos de doctorat, jo ja tenia una idea que si es podia fer alguna cosa, però bueno, allò es va quedar en batxoqueta. Però ara, esta segona, quan tornem a emprendre, sí que trobo unes persones, en concret la meva directora de tesis, que sí que ho va veure clar i va dir, sí, anem a fer una tesi doctoral. I ella és la que m'encamina i tots aquests materials donar-li aquesta forma. Jo sempre ho dic, podia haver fet una novel·la o un documental o una pel·lícula, però vaig fer una tesi doctoral. Però ja t'he dit que és un material i una història que jo porto des de xicoteta en mi, pensant en donar-li alguna forma, fer-la visible de la manera que em permetera a mi conèixer més sobre aquest fenomen de la emigració valenciana als Estats Units.
Pues per a mi va suposar a nivell personal un reconeixement per part dels meus col·legues antropòlegs i antropòlogues molt gran, i a nivell professional pues, posteriorment me va obrir moltes portes. D'ahir m'oferiren ser presidenta de l'Associació Valenciana d'Antropologia, càrrec que tinc actualment, i se m'obrin, com te dic, el camp a fer més projectes d'investigació. A partir d'ahir també me contraten en l'Associació Espanyola d'Antropologia per a dur la gestió a nivell estatal, que també estic en això en aquests moments, que és el meu camp laboral ara. Perquè n'hi ha molta faena, perquè és un país que està obert, té obertes les fronteres, i perquè se guanyen molts diners. I a més se pagaven els dòlars, comparats amb la peseta en aquella època, treballar uns anys, això significava per a un home comprar la terra que treballava a jornal. Entonces, era un projecte vital, era una inversió de vida. Moltes voltes les famílies demanaven un préstec o venien un tros de terra o venien hipotecaven la casa per a pagar el viatge d'un fill que passant uns anys allí guanyava els suficients diners per a no tornar ric, però sí una millora substancial de vida pel que fa a comprar terres, a millorar la vivenda i a donar una altra vida als teus fills i filles. No, n'hi ha documentades unes 40-41 persones. Jo vaig fer un treball de localitzar a totes les famílies, a totes no ho vaig aconseguir, però a moltes sí, moltes famílies carletines. Jo sabia de m'abuelo i sabia que tenien guardats en calaixos els records d'eixe viatge d'un avi o d'un rebesavi als Estats Units, i que inclòs totes les que ha pogut en el llibre. En l'any 20 és quan més valencians van i suposen un gros de la migració del conjunt espanyol. Però els valencians es concentren en els estats de l'est, sobretot Nova York, Connecticut. Alguns s'aventuren a les mines de Virgínia Occidental, i fins i tot n'hi ha uns poquets que s'aventuren a les mines de mercuri de Califòrnia. Però això és més una cosa anecdòtica, una història de pioners de l'oest, que el gros del que va ser la emigració valenciana. En el cas este, són molt importants les xarxes i les cadenes migratòries que s'estenen per totes les comarques valencianes on hi ha algun emigrant cap als Estats Units. Sí, a Carlet, allà a la Ribera, arribarà, com te dic, arriba ja als anys 20, quan molta gent de la Marina ja ha anat i ha tornat moltes voltes. Ja estan allí establerts d'alguna manera. I si tu analitzes estos arxius de l'illa d'Elis, que són molt interessants perquè te diuen d'on vens, d'on ve l'emigrant, però també a on va. Pues, mirant-hi a on va, sempre vaig a casa d'un amic, vaig a casa d'un cosí que viu en aquesta adreça, i arriba un punt que les adreces i els noms es repeteixen, aleshores això et fa pensar que no anaven a soles, i sempre arribaven al port de Nova York, una vegada passats els tràmits d'emigració per l'illa d'Elis, i sempre n'hi havia algú esperant-los per a dur-los a la Valenciana, per a dur-los als campaments de treball. Si no trobaves un valencià, trobaves un gallec o trobaves un asturià, i normalment tots tendim a anar-se'n a viure on te sents més segur, on sents parlar la teua llengua o una llengua que coneixes. En aquest cas, en Nova York estava Little Spain al voltant del carrer 14, però també al costat de Cherry Street estava la Valenciana, i allí vivien les poques famílies que acabaren establint-se en Nova York, que després també hi havia altres que se n'anaren a Connecticut, a l'estat veí, estaven per eixos barri i per eixos carrers.
gros dels que se n'anaren foren homes. Foren quadrilles, colles de treballadors, colles de jornalers, alguns pobles, per exemple de Guadassuar, se n'anaren famílies, se n'anaren homes, dones i xiquets, i els que no anaren naixeren allí, o com en Pego, en Orba, en Murla, ahir ja en la Marina, que també emigraren dones, germanes, mares, esposes dels emigrants i emigrants elles mateixa. Gent que possiblement no viatgi mai del poble, que segurament en prou pena parlaven castellà, si no havien estat escolaritzats. Pràcticament tots els emigrants venen de zones valencianoparlants. Entonces, arribar a Estats Units, pues en molts casos segurament no es faria falta conèixer l'anglès per on es menejaven, perquè si anaves en la colla del teu poble o del poble del costat o de Xaló, Llíber, Orba o de Vilallonga, no necessitaves parlar anglès, sempre n'hi havia un més espavilaet. I si no, pues el llenguatge internacional de la mímica, que recollint aquestes anècdotes d'anar a comprar i no saber dir vull cous, pues faig la gallina. Totes aquestes anècdotes es repeteixen de poble en poble i és de veres pues, que la gent se buscava molt la vida. La llengua el tracte jo més en concret en la correspondència que s'intercanvien entre els propis immigrants valencians en Estats Units. Les cartes, una col·lecció de cartes que he treballat, que estan escrites en castellà, en anglès i en valencià. I analitzant en quin moment de la carta utilitzen cada una de les llengües és un reflexe de la poliglòsia i dels diferents estatus de les llengües anglès, castellà i valencià que manejaven els emigrants en els Estats Units de l'època. Si bé els que emigraren eren llauradors, jornalers, que venien de la terra, en la gran majoria. Una volta als Estats Units, el gros d'emigrants treballen en fàbriques i en treballs industrials, que són fer carreteres, fer via de tren. Per exemple, mi abuelo treballava fent via de tren o tirant palos de la llum. També treballaven en fàbriques que feien matèria de metalls, fàbriques de fabricar material de construcció, material industrial, per exemple, el que era la Black & Decker, la que avui coneguem com Black & Decker, molts valencians treballaren ahí. I les dones que van a Nova York treballen en el tèxtil, treballen cosint. En un barri que n'hi havia en Manhattan, que es deia Garment District, i les valencianes, junt a les italianes, treballen cosint, cosa que ja portaven des d'ací. En el cas de Carlet, tornen pràcticament tots. I tornen després d'estar un any o poc més d'un any, perquè emigren en 1920 i en 1921 hi ha una gran crisi econòmica als Estats Units que es fa que se queden sense faena. En el cas de Carlet, a banda de mi abuelo, un parell de persones es queden una mitja d'entre 10 o 14 anys. Mi abuelo va estar 13 anys, torna en 1933. Acaben tornant tots a Carlet. I tornen rics? Pues no, la veritat és que no tornen rics. És que tornen en 1921, tornen possiblement en una mà davant i una mà darrere. Si han aconseguit estalviar alguna cosa, pues, com te dia, liquiden deutes, arreglen la casa, si poden se compren un terreno, un trosset de terra ja com a propietaris. Tot això de l'indiano que mos sona del nord d'Espanya, entre els valencians no es dona. Si tots els pobles on algú va emigrar als Estats Units, n'hi havia un americano, perquè era aquell que torna en abric, en sombrero, això m'ho diuen, per exemple, en Pego, mon pare o mon abuelo se'n va anar en espardenyes i xupetí i va tornar en abrigo, sabates i sombrero.
i això cridava molt l'atenció. Sí. Gran part d'esta història pues, l'hem pogut conèixer tirant mà de records familiars, d'anècdotes que s'han transmès en l'àmbit més familiar, de documents que s'han guardat en calaixos les famílies sense saber molt bé com em va passar a mi mateix, i objectes com una càmera de fotos, un tocadiscos, una estilogràfica, un baúl, tot això que mira, a mi me pareix miraculosament s'ha conservat quasi 100 anys i ens permet tirar el fil dels fils de totes aquestes històries. Molts d'aquests emigrants allí conegueren una altra manera de viure, una altra manera de relacionar-se homes i dones, de relacionar-se en el treball, i que d'alguna manera sí que al tornar així d'alguna manera s'impliquen en la política dels seus pobles. No tots, però molts sí, i n'hi ha casos que parlen d'això. Per exemple, molts durant l'època del govern de la República s'involucren en la vida política, tant de dretes, en partits de dretes com d'esquerres. També es nota, així ho arreplegué jo en algun cas, en l'educació de fills i filles, de voler insistir en que els fills i les filles, sobretot, estudiaren, no aspiraren a una vida més enllà de la terra i del camp. Aquest substrat a mi me resulta molt interessant, i sí que crec que queda algo d'aquesta aventura americana que es reflexa en molts pobles de la província d'Alacant, sobretot, perquè era d'on més n'anaren, però d'ací de València també. Aquelles persones que han emigrat a societats més industrialitzades o culturalment més desenvolupades, en tornar fan de motor per a la modernització dels, a nivell local, dels seus pobles i de les societats que els envolta. Li diuen Ernesto García Martínez, i ell emigra en 1920, quan tenia 19 anys. Ell era el més menut de molts germans, es queda sense pare molt xicotet, tenia 2 anys, i els germans majors ja havien emigrat a França durant la Primera Guerra Mundial. De 9 anys l'envien 2 homes més de Carlet als Estats Units. Jo la seva història la conec a través d'anècdotes de mon pare i de ma tia Maria, que era la germana major de mon pare, sobretot. Tot el que jo vaig descobrint al llarg del temps és gràcies a tots els documents que ell conserva tota la seva vida i que no va tirar mai. Totes les cartes d'amics i amigues, el passaport, els documents que tenia dins d'un sobre, en el permís de treball per a poder tornar als Estats Units sense passar pel control de migració i que li permetia reentrar al país com a treballador. M'han permès anar reconstruint pues, el puzzle de lo que pogués ser la vida de m'abuelo en els Estats Units, pues, una vida de treballar molt, de sentir-se a soles en molts moments, lluny de la família, però que aquesta família venia a ser substituïda pel suport i la solidaritat d'altres companys valencians que estaven en la mateixa situació. I mon pare contava sempre que quan ell tindria 11 o 12 anys, anaren ell i son pare a València a la fira de mostres, no sé quina hi hauria, quina exhibició de què, això era ja als anys 50, i estava en el port de València la quinta flota americana. I anaven pel carrer en València i se creuaren en uns soldats americans, i m'abuelo se va arrimar a parlar en ells en anglès. I mon pare sempre contava el xoc que li va suposar sentir a son pare parlar en anglès. Els americans li donaren a m'abuelo un paquet de tabaco i tal, i van intercanviar, o sea, una conversa, i mon pare, que era un xiquet de 11-12 anys, es va quedar al·lucinat. Jornalers valencians emigraren formant pràcticament les mateixes colles
que es formaven ací en el Camp Valencià per anar a treballar a segar blat, a la sega de l'arròs o a collir taronja. Un cap de colla s'encarregava de gestionar si n'hi havia contractes, l'alojament, el menjar i el desplaçament. La colla, d'on venien, es converteixen en genga. Genga és una espècie d'espanglish que ve de la paraula anglesa gang. Gang vol dir quadrilla. Gangster és una persona que pertany a una quadrilla. Entre ells mateixos, aquestes colles, i això està documentat en el llibre a través de la correspondència, ells s'anomenaven la meua genga. Saluda a la genga, dona-li records a la genga, que volia dir a tota la quadrilla d'amics que servien de suport i de... El servia d'això, d'aquest matalaf, de dir, no estic a soles, me quede sense faena, però sé que si li escric o li cride per telèfon a el meu amic de me dirà on tinc que anar, o si vaig a la Valenciana sé que trobaré gent del meu poble o dels voltants o de la meua comarca o gent que parla com jo i que un pla de calent sempre tindré. Les ciències socials, l'antropologia, n'hi ha moltes dones que es dediquen a això i gent que investiga, que fa treballs magnífics, però al final passa com tot en els llocs de lideratge o de més alta gestió, o per exemple catedràtiques, n'hi ha molt poquetes. Ahí arriben molt poquetes. I tot aquest talent, en algun moment, se perd pel camí, perquè no arriben. Se necessita més suport per a que una dona puga desenvolupar la seva carrera professional fins als llocs més alts, perquè sense suport, no sols familiar, que no, perquè, sinó també col·lectiu i social, pues, se queden per el camí. Les lleis estan, vull dir, col·lectivament pareix que ho tenim molt clar, però després què passa? Que no. La educació és molt important. Jo, companys, amics i amigues que se dediquen a l'educació, sobretot en secundària, estan veient un retrocés en temes d'igualtat, o els xicons. Veuen ixe empoderament com una cosa amenaçant, com una cosa amenaçant, amb la qual es fa pues, efecte rebot, de créixer-se més en actituds més masclistes i tot això. Sempre s'ha honorat als mateixos, als que han escrit la història, als que, no els que l'han fet, els que l'han escrit i els que l'han perpetuat. I aquest boom és posar aquestes memòries que han quedat en les marxes, memòries de les dones, memòries d'immigrants, memòries de represaliats, memòries de classes subalternes, al fin i al cap, posar-les en el centre, reivindicar-les. Sempre ho dic, la memòria i la història són coses diferents. Jo treballo en memòria, jo no faig història, jo no sóc historiadora. Per a mi el meu material de treball és la memòria. La memòria és una cosa subjectiva, és una cosa que canvia. I a nivell col·lectiu passa el mateix. Aleshores, tenint això en compte, que la memòria és una cosa subjectiva, maleable, canviant, és un material potentíssim, per a, precisament, jo el gaste com una ferramenta de reivindicació. No trobo a faltar res perquè jo vinc pràcticament totes les setmanes i una cosa que és imperdible de sempre, des que es mos fitxen en menuts, és vindre tots els estius a la caseta, pràcticament, i des del confinament només puc me'n vinc a Carlet i me'n vinc a la caseta. Sempre diuen que la infància és la pàtria, és la nostra pàtria, i la meva pàtria és la meva infància. Jo vaig ser molt feliç, a mi m'agradava molt anar a l'escola. Este lloc on estem fent l'entrevista, jo vaig vindre a escola, sí, diversos cursos, pues, ho recorde molt de carinyo, les amigues de l'època d'anar a escola, moltes continuen sent amigues,
Jo és el que més... Les mestres... Però ja t'he dit que... En l'edat anar canviant. Quan eres més jove, les festes no te les podies perdre. Després, quan tens xiquets xicotets, Pasqua. Pasqua era genial. I ara ja és una altra edat, ara, doncs, és l'estiu i la caseta. És que per a mi és el paradís. Però si a mi m'ha servit alguna cosa, és preparar-te. Preparar-te com? Pues estudiant idiomes, jo què sé, fent mil cursets, apuntar-te a lo que siga, anar-te en un estiu a fer una excavació arqueològica, traure't el carnet de manipulador d'aliments per si després te fiques a treballar de camarera en un bar. Preparar-se, i no sols acadèmicament. És molt important tindre una carrera, pues sí, hi ha moltes altres maneres de formar-se, i la vida és molt llarga i te pots pujar a molts trens.